Volem explicar al món una petita gran història d'aquí, real, original i autèntica. Una suma de complicitats per contribuir a salvar una espècie amenaçada. El premi fresc i genuí a molts anys de compromís per protegir l'arpella cendrosa, amb la participació imprescindible de la pagesia i tot d'actors insospitats, agents rurals, elaboradors de cervesa artesana, tècnics de l'administració, naturalistes, una petita ONG rural i al mig de tot, la fantàstica arpella cendrosa. De l'ordi dels camps on cria aquest rapinyaire, que cal segar més tard per protegir-ne els nius, en fem l'Urpa, una cervesa única compromesa amb els secans de Ponent. I ens hem unit al voltant de tot plegat per documentar l'aventura de l'arpella cendrosa, dels qui treballen per protegir-la i compartir el poder inspirador d'aquesta petita gran història d'acció. Ajuda'ns a escampar l'experiència de la protecció de l'arpella cendrosa i fer de l'Urpa un glob fresc per contribuir-hi i premiar l'esforç de qui ho fa possible.